Després de 4 anys s'ha renovat la Junta del Consell Regulador de la IGP Calçot de Valls. Dalmasi Clofent ha agafat el relleu de Francesc Camill. Des de la nova presidència es considera que la salut de la IGP és molt bona. És esplèndid perquè és marca reconeguda als mercats, és segell de qualitat i així es reconeix arreu, i don la seguretat de que el producte que portem al consumidor, al client, als mercats, doncs reuneix totes les característiques per ser un producte alimentari segur i boníssim. Els calçots ja estan gairebé a punt. Els 55 productors de la IGP Calçot de Valls miren els camps amb l'esperança que enguany serà una bona temporada. Confien que el seu principal client, la restauració, podrà tornar a oferir calçotades amb certa normalitat després de 2 anys estroncats. Per abastir tota la demanda s'arrencaran 20 milions de calçots, una de les xifres més altes. I des de l'ens regulador, un missatge clar. Escolteu, animeu-se. Els productors de calçot d'IGP els tenim a punt, ja són al mercat, disfruteu-los, trobeu-se, passeu-s'ho bé amb calçot IGP. Entre els objectius de la nova Junta es planteja fer una major promoció del calçot de Valls arreu de Catalunya i també en alguns indrets de l'estat espanyol. A més, es volen engegar nous estudis per millorar el tractament del conreu i la qualitat d'aquesta ceba. I per assegurar la supervivència d'aquesta marca, s'obrirà un nou debat intern per modernitzar la IGP i aconseguir nous productors.